Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Després de l'encesa de llums, el camí cap al Nadal continua a Martorell. Per això l'Ajuntament tornarà a repartir plantes nadalenques un any més. Sí, de fet, com ja vam fer l'any anterior i va tenir una gran acceptació, doncs vam dir, escolta, si ha tingut tanta acceptació, doncs ho farem cada any, doncs portem la flor de Nadal, que és una flor d'esperança, és una flor que simbolitza molt el Nadal. A més d'iniciar una nova campanya de comerç local. Que venen èpoques de consumir, de fer despesa, doncs el que demanem és que la gent, tota aquella despesa que pugui fer a Martorell, no la faci fora. L'embossament anirà a càrrec de... I els nois i noies del Centre Especial de Treball el que fan és ajudar-nos a ficar les coses dintre la bossa, amb una bossa molt xula que aquest any hem fet i que espero que agradi a tothom. I arribarà a totes les llars del municipi, ja que l'any passat va tenir molt bona acceptació. Ens ho va dir alcalde, això ho hauríem de fer cada any. L'any passat ho vam fer precisament perquè era la Covid i vam dir, ja que hem tingut un any molt complicat, però com que seguim tenint un any complicat, doncs jo crec que entre tots el que hem de donar és un missatge d'esperança, d'alegria, d'optimisme. Esteu atents, perquè el repartiment començarà entre finals d'aquesta setmana i després del pont de desembre. Un repartiment que realitzaran el personal del Centre Especial de Treball de Can Casas, voluntaris de Protecció Civil i personal del Patronat de Servei a les Persones.